Fa dos dies que estic en aquest mas i em sembla que hi he estat tota la vida. Saps que no cal que marxis, no? M'ho has dit mil cops, Núria. Però marxes! He de marxar, ens fan fora. Ningú et fa fora, fineta. No hi tornem. Podem amagar el Josep un parell de mesos aquí? Núria, tots els del sindicat han marxat. No ho veus? No ens podem quedar nosaltres sols aquí. La meva família té amics, us poden ajudar. Prou, Núria, prou. Hem de marxar. No vull que marxis. Ho sento, perdona'm. Què t'he de perdonar? La culpa és tota nostra. Les coses no havien d'anar així. No digues tonteries, Núria. Nosaltres només volíem que les coses anessin a millor. He de marxar. T'estimo molt, Núria. Et puc acompanyar a l'estació? No m'ho facis més difícil. Moltes gràcies.